M'agrada la meva feina. Per mi és important sentir-me a gust amb la feina que faig. Veure resultats en el dia a dia, encara que, com tot, sempre hi ha moments de tensió i de desànim, que es compensen quan un jove és capaç d'escoltar i entendre el que li estic dient, quan és capaç de dir un gràcies, quan en moments, que és sovint, sobretot quan no surten les coses com un vol, els joves es posen nerviosos. I la meva intervenció és la de donar tranquil·litat i la serenitat que es necessita en aquests moments. La base de la meva feina té dos pilars. Un primer pilar és ser conscient de que sóc un referent des del moment que entro al centre. És important mostrar-me tal com sóc, sense interpretar cap paper i acceptar els meus errors. Aquest aspecte m'ajuda a establir vincles de comunicació amb els joves, aspecte que és molt important per tal de poder realitzar l'encàrrec educatiu. L'altre pilar és la dinamització de les activitats de lleure i oci, així com ajudar els joves a la gestió del seu temps lliure. Una de les activitats que dinamitzo és el taller de perruqueria, que neix de la necessitat dels joves de tenir cura de la seva imatge personal. És un espai on cada jove pot expressar la seva creativitat i originalitat, demanant al seu company perruquer el pentinat que li agrada portar. Una altra activitat que realitzo, juntament amb altres companys, és la dinamització d'activitats esportives, en el que els joves poden escollir entre fer partits de futbol, de frontó o bàsquet. El futbol és l'esport rei del centre. La majoria dels joves s'ho passen bé practicant aquest esport, ja que de vegades ens visita un equip extern al centre i el partit de futbol té un component important pels joves interns, trencar amb la rutina. La feina d'educadora m'agrada perquè em dona la possibilitat de veure l'evolució positiva que alguns joves realitzen dins el centre, perquè cada dia és diferent, amb nous reptes, noves preses de decisions i el treball en equip.